tots i totes. Nosaltres som el Joan, la Dalia i l'Enar. I des de Nadal portem totes les classes que hem fet preparant aquest projecte. Tot passa dins d'un institut, els passadissos, les classes i el pati. El programa comença quan la professora entra, seguida de dos alumnes, un que ha aprovat l'assignatura i un altre que no. Llavors arriben a l'aula, el que ha aprovat agafa les notes i mentre les miren la professora va a consergeria. Després el suspès veu que ha suspès l'assignatura i la comença a perseguir. I quan el conserge veu que fa això, doncs va darrere seu perquè pari. Després d'una persecució tots acaben al pati. Com no es veu molt bé allà, doncs aquí hi ha un dibuix. Les línies gruixudes són les parets i els altres més o menys el recorregut. Ara el Joan us explicarà uns conceptes bàsics sobre la memòria. Bueno, aquest és el robot que normalment fem servir a classes. Aquí està la CPU, el sensor ultrasònic, el sensor de llum, el qual serveix per anestesiar una línia, els dos motors, els quals permeten al robot girar i desplaçar-se. Bueno, ara us ensenyaré com fer que el robot tingui endavant una rotació. Llavors, el primer és posar un interruptor il·limitat, si us podeu fixar. Llavors, després un altre interruptor, però aquest de rotacions, aquí posa rotacions, i després hi aparem els motors i s'acaba. Però si us fixeu, aquest és el que controla les rotacions i tot això. Aquest l'únic que fa és encendre el motor i tirar cap endavant. Ara us ensenyaré. I el robot fa una rotació cap endavant. Bueno, ara us ensenyaré com fer que el robot avanci i detecti un obstacle a menys de 20 centímetres amb el sensor ultrasònic. Llavors, el primer és, posem dos blocs motors i el que avanci limitat, posem un bloc ultrasònic associat al sensor espera, després parem, li diem que pari quan vegi un obstacle a menys de 20 centímetres i després ja farem els dos motors. Ara us ensenyo. En el programa 3 us ensenyaré com fer que el robot rastregi la línia recta amb un sensor de llum. El primer és posem una bifurcació associada al sensor de llum, de tal manera que si veu negre, pari un meter i encengui l'altre, i si veu blanc, pari un i encengui l'altre. Llavors, ara us ensenyaré. I si us hi fixeu, això està dintre d'un bucle que això repetiria infinitament fins que el robot se li acabi la bateria. Llavors, en l'últim programa us ensenyaré com fer que el robot rastregi la línia negra, però aquest cop amb dos sensors de llum. Clar, com es fa? Primer hem de posar una bifurcació que dins tingui dues bifurcacions també associades, tot associat amb les bifurcacions al sensor de llum. De tal manera que si veu negre-negre, pararà els dos motors. I si veu blanc-negre, pararà el motor i encendrà l'altre per girar. I si veu blanc-blanc, encendrà els dos motors per tirar cap endavant. I si veu blanc-negre, pararà un motor i encendrà l'altre. I clar, quines són les avantatges de fer-ho amb dos respecte a un sensor de llum? Clar que amb un sensor de llum tenim només dos casos possibles,
és que o vegi blanc o vegi negre. I, en canvi, amb dos sensors tenim quatre casos possibles. És que els dos vegin blanc i vagi recte, un vegi negre i l'altre blanc, giri cap a un costat, i l'altre vegi negre i un blanc, giri cap a l'altre. I l'últim és que els dos vegin negre, per tant, està en una bifurcació. En una intersecció. Ara us ensenyo. Però això també està dintre d'un bucle. Per tant, si el traiem i el tornem a posar, això el repetirà fins que el robot se li acabi la bateria. I ara la Dàlia us explicarà el programa i com sortir del bucle. La tercera intersecció és quan ha arribat a la classe. Sí, quan finalment ha arribat perquè hi ha comptat les interseccions que hi ha pel passadís. Llavors, nosaltres primer vam fer com dos programes i després els vam ajuntar, perquè en aquell moment ara els alumnes estarien també tots a la classe i tot. Llavors, aquí s'ha d'esperar uns quants segons i després continuar.
continuar fent el programa perquè, perquè els alumnes hagin fet l'ensitó que ells i tot. Quan hagi esperat els segons que li toquen, torna cap al darrere i fa el mateix recorregut que ha fet per vindre, excepte que aquesta vegada, en comptes d'anar directament cap al pati, fa, torna i després es para aquí, que és com si estigués conserjeria, o alguna cosa així, o la sala de professors, com si anés a buscar alguna cosa, i després va cap al pati. I amb això ho fa amb el bloc 2, segueix l'any 2. Pots ensenyar-lo, si vols. Que aquest és una mica diferent que el segueix línia 1 perquè el recorregut és una mica diferent. Aquí, com podeu veure, hi ha totes les opcions que en cada bifurcació que he de fer. En el d'abans no tenia això perquè en tots havia d'anar recte excepte en la tercera bifurcació. Però en aquest hi ha diverses coses que he de fer, de girar, d'anar recte i de part. I aquí després surt el... Bueno, i això seria la professora. Els alumnes, més o menys, fan el mateix recorregut fins a la classe i llavors l'aprovat ens queda a la classe i l'únic especial que fa és amb una mà que té, agafa un rotllo de paper que serien com les notes que li dona la professora. I el suspès arriba a la classe i després, quan la professora se'n va, la comença a perseguir perquè en teoria està enfadat que hagi suspès. I aquests dos segueixen la línia tota l'estona, mai segueixen la paret. El conserge també té un bloc, com podeu veure, és ell l'únic que fa és quedar-se aquí, és aquest d'aquí, i s'espera tota l'estona fins que detecta a la professora quan va a consergeria. Quan arriba a consergeria, ell s'espera un temps perquè l'alumne suspès pugui començar a seguir a la professora i llavors ell comença a seguir-los perquè és com si no volgués que s'enfadessin. I al final els tres acaben al pàrquing, però l'alumne aprovat es queda a la classe. I bueno, aquests són els programes que hem fet nosaltres. Bon. Ara us ensenyarem com... Thank you.